Amics i amigues universitàries, ahir es va disputar les segones finals en l'última setmana dels Campionats de Catalunya universitaris per equips. El Poliesportiu Municipal del Gornal va ser l'escenari de la final d'handbol i de bàsquet femení. En bàsquet, la Universitat Autònoma de Barcelona es va imposar a la Universitat de Barcelona, que arribava en principi com a favorita, per gairebé 20 punts, 47 a 68. Les jugadores verdes van dominar el partit des de principi a final i a la meitat ja anaven guanyant 20 a 37, 17 punts d'avantatge. D'aquesta manera, les jugadores verdes es van imposar a la teòrica favorita, que ara finalment no podrà accedir a les finals que es disputaran a València. En la final d'handbol, però, la Universitat de Barcelona va revalidar per quart cop consecutiu el títol, guanyant per 33 a 21 a la Universitat de Lleida. Una de les claus del partit van ser la solidesa defensiva de les jugadores blavenques i un contraatac letal. Recordeu que avui es disputen les finals de bàsquet masculí i handbol femení un altre cop al Poliesportiu Municipal del Gornal a les 9:30 i a les 12 del matí, respectivament. Com sempre, podeu fer un seguiment de la competició a través de les xarxes socials o a través de la pàgina oficial dels Campionats de Catalunya universitaris. Us esperem.